Jo estimo la vida tal com és, dolça i amarga, clara i ombrívola. Tota voldria abastar-la, però quina culpa tinc si són les tintes negres les que m'impressionen la meva retina? He de seguir o no la meva vocació? Caterina Albert i Paradís, filla de família burgesa de l'Escala, Girona. El pare Lluís era advocat, polític de tendència republicana. La família de la mare, Dolors, era propietària del veïnat agrari de Cinclaus. Viu al poble gironí, on la família està vinculada a les propietats agràries. El seu pare l'estimula en l'interès per les arts, la música, el dibuix, la pintura, l'escultura. La mare, doña Dolores, recitava a Bécquer, Espronceda, Campoamor, Zorrilla. Jo tinc com les orenetes un dolç niuet penjat sota la teulada. No és pas de fang, com el d'elles, però poc ni manca. És un niu que van fabricar altres per ensitjar forments que agranaven llurs camps i que un dia en deixaren perquè jo hi ensitgés tremolors, angoixes i esperances, únic forment que llevaven els camps inconreuats de mon ànima. Va estudiar, encara que no li agrada gens. Va anar internada a Girona, on tampoc es va adaptar. Ella volia fer dibuix, pintar, música, pel que els seus pares li van posar professors particulars. Jo, aleshores, era una mena de xicotet, prima com una llapidera, amb els cabells tallats i arrissats, jugar a pilota tota soleta i dibuixar, sobretot dibuixar. Degut a la seva posició social i econòmica benestant, es relaciona poc amb la gent del poble. Jo tinc un oc en mon jardí, una oca blanca com un cigne, que sempre va d'ací d'allí majestuosa, grave i digna. Sens mirar enlloc, amb aire estrany, allarga el coll lluny de terra i enceta d'esma viarany que l'acompanya on l'aigua xerra. L'obreu estany sembla un mirall, on l'aigua raja escumejant-te com una troca de cristall que riu i riu, que canta i canta, i allarga el coll cap a l'estany on l'aigua riu amb rialla franca i es precipita dintre el bany com enartada l'oca blanca. I amb jocs de perles i brillants l'aigua la cobra i l'emmantella i juguen folls com dos aimants, l'oca de neu i l'aigua vella. Després, rendida de jugar, surt l'oca blanca igual que un cigne i torna a anar d'ací i d'allà majestuosa, grave i digna. No té companys ni n'ha tingut, viu sens parella i sola, en la florida quietud plena de lliris i corretjola. Quan ve la nit, son estrany crit creua vibrant per l'ombra bruna i es veu vagar com blanc esperit sota el raig pàl·lid de la lluna. I com misteri encerador, cada jorn trobo en l'herba humida son fruit d'amor, sense l'amor, son fruit de vida, sense vida. Jo tinc un oca en mon jardí, una oca blanca com un cigne, que sempre va d'ací d'allí majestuosa, grave i digna. Sempre que del redós estant de mon niu d'orenetes sento espufegar imperiosament la tramuntana, enyoro l'esperit subtil de grecs i egipcis, d'aquells grans artistes d'ànima desperta i prescient que traduïren en conceptes i formes sensibles tots els fenòmens de la natura, forjant sos portentosos mites.
El teu alè de primavera surt com aquell que no té esperes, senzilla, humil i riallera de l'any novell, la flor primera. Surt i un calfred son tronc circola, mira l'espai, ni un ocell vola, mira l'entorn, és tota sola. Rai fa, desplega sa corola, més quan s'ha obert veu que tremola, que un fred estrany per tot circola, duta pel vent la brossa vola i dalt del cel tot s'ennuvola. Espaordina la canalla amb sa darrera revifalla, l'hivern bram de la dalla i trenca en sec tota rialla, més ha arribat sa hora darrera i mor l'hivern. Però en sa ossera i colga amb ell la flor primera, lo tendre erau de primavera. Ocasionalment va al predi de Cinclaus, amb la capella de Santa Reparada, acompanyant a la família per tal d'encarregar-se dels afers del camp. El breu contacte amb el món rural li permet copsar la idiosincràsia dels camperols. Dels pagesos no he pogut parlar poc o molt, perquè nostra condició de propietaris rurals no ens ha posat en relació directa amb ells, fent-nos ells conèixer en cos i ànima. A casa mateix han vingut a portar-me el fons i la forma d'eixos drames, els conflictes de les passions primitives i l'aspra força de la seva llengua. Quina riquesa de tonalitats meravelloses, no he sabut més que escarnir grollerament. Quan ens lliguem a la vida, ens lliguem al nostre fat, que és com dir a un ordre de fatalitats determinades. De matí, abans d'apuntar l'alba, amb l'assada o el magall, l'arada o el rascle, lo bon minyonàs, vers aquell camp etern emprèn la via. Al vell llindar del camp, arran del marge, fa temps que els enginyers hi van extendre dues ratlles de ferro, que lluny de tot se difuminen. Corre per eixes ratlles, presonera, oprimida, engaviada, la humanitat febrosa, que caça arreu, de pol a pol, un terme a l'ànsia d'infinit que la tortura. I ell, lo bon minyonàs de terra cuita, veu 4 cops al dia venir d'enllà, negra i rebenta aquella massa estranya que xiscla esparverada, com volent d'hisondir a tots quants dormen, i fa un compàs d'espera en sa imparable tasca, apujant un esclop sobre la fanga i alçant l'esguard humil d'ànima bona per veure passar el segle, fent un estrany remor de trencadissa d'animal malaltís que corre d'esma. Com portades pel torb, entreveu cares ulleroses i tristes, d'homes cansats de viure, que nos maten de por al què diran. Veu altres cares roges, platòriques, de saba i bestiesa, i altres d'ulls endinsats, la boca closa i les celles juntades. L'humanitat descompartida en classes, de primera, segona i de tercera, com peces de comer. Darrere un quadre ombriu, un quadre alegre, tocant el raig de sol, una ombra parda en ràpid torbellí. Tot un món de treballs i de tortures, d'esperances i ditxes, de febres mal covades, de misteris, pregons i temptadors a la vegada, amb 4 colps que passa cada dia sin mostal tren de coses. Avall, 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 guaita el bon minyonàs la negra fera, de xiular esparverant que mon endintre va despertant arreu a tots quan dormen. I lo bon minyonàs, que ho endivina tot lo que el tren li diu, que sospita un nou món ple de misteri, al lluny, del lluny, allà on se difuminen les 2 ratlles de ferro. Resta un instant corprès, la vista fixa, lo llavi ressegat,
lo cor batent d'angoixa i un llarg calfred i empagueixant pel cos. De sobte s'espolsa el cap de terra cuita, baixa l'esguard humil d'ànima bona, i amb un fert colp d'esclop la fanga endinsa, dant fi al compàs d'espera, quan ha intercalat en sa imparable tasca i sentint certa cosa encara botzina dins sa orella, s'hi fica el dit petit per l'empaitar-la, murmurant-se entre dents, amb veu confosa: «M'hi deu haver entrat l'aire». De joveneta ha de fer-se càrrec de cuidar a la seva mare, de salut feble, pel que ha de fer una vida bastant reclosa. Dins de la gàbia amb què el van vendre hi ha un ser viu empresonat, un pobre ocell que van sorprendre en son palau d'un camp de blat. Los segadors, en colla folla, van veure córrer l'innocent i esvalotant tota la colla van dar-li caça diligent. De la pitrera ardenta i xopa del segador captivador, esborrifat com una estopa, passà a la gàbia mort de por. Una maldat freda i immigrada, sense cap fi ni cap raó, la va posar empresonada i la reté en sa presó. I en va és que clami folla ardida, qui xorcament l'ha condemnat ha de negar-li per la vida son dret d'amor i llibertat. Escriu novel·la, narracions i poesies amb el pseudònim masculinitzat de Virgili Alaxeal. Per una dona escriure és més deshonrós que fer altres disbarats. Els poemes amorosos es publiquen a l'Esquella de la Torratxa. Són les 12 de la nit, tot està quiet, ensopit, tot dorm i calla. Tan sols del cel davalla com un sospir, com un respir d'un infantet que es vol morir. Com qui va a cita d'amor, l'orejada sent remor transita llesta i recita una gesta als arbres vells, quan és entre ells sents que es despertin los ocells. Gronxa l'aire suau perfum, tremola en l'horitzó una llum com una vida, que la mort t'ha ferida i fit a fit vetlla en la nit los 100.000 ulls de l'infinit. L'espai de blau platejat creua un resplendor esblaimat amb catxassa, és que una ànima passa, lo canyariu de vora el riu l'ha saludada amb un xiu-xiu. Tot lo que pot haver nom, la terra, la planta, l'hom, se posterna davant les fins eterna i ben callat, reconcentrat, sotja lo més enllà sagrat. Són les 12 de la nit, tot està quiet, ensopit, tot dorm i calla. Tan sols del cel davalla com un sospir, com un respir d'un infantet que es vol morir. Rep classes de pintura i arts. Ocupa les golfes de la Casa Pairal com a estudi i taller. Viatja a Barcelona, on la mare anava a fer-se vestits. Viu en el cor de l'Eixample. Assisteix al teatre, a concerts, òpera i al cinema. També coincideix amb Guimerà. El 1896 presenta un retrat a l'oli en l'Exposició de les Belles Arts i l'Indústria a Barcelona. 1898 és un any clau en la vida de Caterina Albert. Es presenta i guanya 2 premis als Jocs Florals d'Olot, amb el poema El llibre nou i el monòleg La infanticida. Quina impressió me fa un llibre nou! Quin pler tan estrany! És lo ple, la por, lo dubte, l'esglai d'un amor intens no desflorat i esperançat, m'atrau com la frau, poblat de goixes i noms
amb lo misteri de l'ignot, de lo pregón, amb encís malaltís, me fa entreveure el lluny un paradís, amb l'arbre del bé i del mal, amb l'arbre de la ciència, rebaixat pel pecat, però sempre arbre sagrat. Les fulles vull obrir de bat a bat i que fugin miriades d'idees, com àtoms de colors, com irisades vírgules, a dur la mort o la vida a l'univers, malalt d'idees velles, acuflat i ofegant-se en son saber marcit de repertori. En ses fulles com la neu vull posar-hi la galta febrosa de desig, de temor, de la dolça emoció que torba el cor, a ulls clucs, veure amb un petó aspirat l'esperit que glateix i canta, un gran poema inconegut que espanta, resseguir la tortura del pensament d'alguna criatura que batega i s'agita i desenrotlla amb una ànsia folla, d'estranyer amb ses anyelles serpentines les vibracions divines de tot lo nat i creat en la incommensurable immensitat. En el monòleg La infanticida, Caterina Albert retrata amb cruesa la bogeria com a fugida d'una situació insostenible d'una dona sola, indefensa i abandonada. La vida humana és així. La vida humana jo la veig així. Els comentaris d'ordre moral els deixo a càrrec del lector. Jo em limito a pintar la realitat. El monòleg La infanticida fou pels mateixos membres que l'havien premiat motiu d'escàndol, no tant per la temàtica qualificada d'immoral i corruptora, sinó el descobrir que era una dona l'autora. La infanticida no seria ni llegit, ni publicat, ni representat. La decisió d'Olot fulmina i acorrala a Caterina Albert, que va haver d'adoptar, per poder seguir sent escriptora, el pseudònim masculí de Víctor Català. La mort de l'àvia i el llarg dol que s'imposava a l'època la reclou rere la seva tauleta amb vistes als llimoners del jardí i els ocells, garrafons, bosqueters, caderneres. Escriu poesies. El 1901, el poemari El cant dels mesos seria publicat a l'Avenç. Tot canta o bruns en el món sa cançó misteriosa. Tot és un concert immens per qui no té ànima sorda. De lo poc que jo he comprès, aquí te n'ensenyo mostra. Les mostres no valen gens, la cançó és la que és hermosa, sols que canta dintre els cors i no es sent de part de fora. Qui la vulga oir ben bé, no cal pas que escolti a l'home que ha d'obrir de bat a bat la seva ànima devota i escoltar de l'infinit els cants sota l'ample volta. Sols així sabrà com són les cançons misterioses. Cor meu, que dins del pit estàs tan arraulit, covant records i penes, eixample tot seguit, purgant-te de neguit, que ve la primavera. Per rostoll sense una espiga, tresca el ramat diligent, i la formiga replega l'obrar que ha deixat la gent. Sa collita luxuriosa ha fet ja lo poderós, espigula, espigadora, lo que deixen tots senyors. No abandona les arts plàstiques, segueix fent dibuix, pintura, escultura i quan té oportunitat viatja a París, a Madrid i a Itàlia per aprendre d'arts. La pintor d'Urbino va preocupat, la mirada trista, lo cap decantat, la llarga perruca sobre el coll de llir, aturant-se el llavi tendrívol sospir. La pintor d'Urbino camina pausat, la mirada trista, tot preocupat, no porta l'escorta d'admiradors que a tot temps en ronden com un pom de flors. Més per tot a on passa melancòlic vell, les dones murmuren, lo pobre donzell. Pels carrerons típics del Trastiver Gai,
Rafaelo Santi passeja un desmai, lo desmai de l'home coronat de llor que du la tristesa del buit dins del cor. El pintor d'Urbino és un rei novell, té un flam per corona, per sceptre un pinzell. La fama el llagota, lo sant pare el vol, d'amics i deixebles, lo serveix l'estol i fins la neboda d'un ric cardenal, amor vol donar-li poder i cabal. Però Rafaelo, pel Trastevere gai, sol i melancòlic passeja un desmai, lo desmai de l'home que du buit lo cor, la jove testa cerclada de llor. Mentre passejar, en son vell costat una porta xica s'és esbatanat. Rafaelo gira i es queda sorprès. Si allò no és miracle, ja no sap el que és, que ha vist una dona que no veigué igual. Què diu la neboda del ric cardenal? La trasteverenca contempla el donzell, amb pit ple de força i mig riure vell, veient que ell la guaita, com és m'ha perdut, lo front ple de somnis i dolç llavi mut. La trasteverenca, deturant la sort, torna a retirar-se dintre el seu hort, lo pit ple de força, lo mig riure gai. Rafaelo Santi camina animat, la mirada viva, lo front serenat. Troba una comara que fa son camí. Qui és la donzella que estava aquí? És la fornerina, fa l'altra somrient. Lo pintor la guaita ple d'agraïment. Lo pintor d'Urbino com un rei novell d'un flam per corona, per sceptre un pinzell. Pel típic Trastevere, ja d'ombra ondulat, l'esplet rellú i passassa de majestat. I al veure-ho les dones tan jove i tan vell, commogudes diuen, l'amor és amb ell. Lo pintor d'Urbino du el cap enlairat, com flor exquisita que ja s'ha badat. Escriu més monòlegs per la revista modernista Joventut. Víctor Català serà l'escriptora que deixa a una banda el goig i a l'altra el dolor. Descriu les nafres que arrelen en el món rural per suscitar reflexió, mentre el romanticisme modernista exalta una mitologia bucòlica del món rural. Fins aleshores, cap autor no s'havia abocat, que jo sàpiga, a estudiar la humanitat elemental que viu en el camp i en la muntanya. Du el cap com un verder, sota les celles lluna espurna en un cau entenebrit, i dalt a baix l'opit, pel trau d'un pellingot esqueixalat, va ensenyant lliurement el sol i el vent com un tros de penyal que s'ha anat endurint serenament. Lo garrot al puny, el llavi sec, un mot de prec o un gruny, segons l'humor o el lloc. Va endavant ni apressat ni a poc, com si no empenyés cap fantasia ni tingués por d'errar-se de camí. I a son pas va collint de nit i dia l'almoina generosa o exigida, lo fruit santament trist de l'humana feblesa. No té Déu, ni té pàtria, ni té llar. No té res del que tenen altres homes i amb tot ell viu feliç. Ell viu feliç i sol, com una estranya planta sense arrel, sense baf de terra ni neguit de cel. I el món li fa un acatament, somrient amb basarda, com si passés quelcom omnipotent i sacre enmig dels segles, quelcom real i fantasiós, quelcom petit i grandiós, que no és ben home i és més com un ésser lliure. Escriu en prosa narracions sota el títol Drames rurals, amb il·lustracions pròpies editades per l'Avenç. Davant d'un llibre com aquest, la crítica emmudeix. En son lloc parla l'entusiasme. L'any 1903 rep una copa als Jocs Florals de Barcelona per 2 narracions de Marines. Escriu el conte Conformitat a la revista d'il·lustració, que l'any 1904 formarà part del llibre Ombrívoles. El cor humà és com una casa a 4 vents.
Per 3 hi dóna ara el sol, ara l'ombra, però el quart està reservat a l'ombra. També hi ha sol en aquestes visions, però és llunyà, darrere de tot. Jo, quan vaig començar a guaitar a través de les coses del món, vaig ensopegar a fer-ho per la quarta banda. I com els mosaics de camper daurat i brunes policromies van plaure'm per llur severitat i noblesa, excepte de blanes voluptats, la tirada a guaitar-los esdevingué habitud. Ella mostra la mentalitat i la conducta aspra i cruel, del negre i roig, d'uns homes criats en la brega diària, amb les esprors de la terra i amb la inseguretat del fruit de llur treball. Quan ens lliguen a la vida, ens lliguen al nostre fat, que és com dir a un ordre de fatalitats determinades. A instàncies de la revista Joventut escriu la que seria la seva novel·la més important, Solitud, inspirada, localitzada, a l'ermita de Santa Caterina del Massís del Montgrí. Mostra la lluita entre lo ideal i lo real del món rural. Solitud rebria el Premi Fasterat l'any 1909. La Il·lustració catalana publica el poemari Llibre blanc, policromi, tríptic. Els versos són una diversió de la qual no he volgut estar-me. Ja sé que no sóc poeta. Lo rei i la reina, d'alegria, no sabent lo que es fan, s'ha gravetat fins los vells generals han oblidat, i el marqueset ho recontà en saïmia. Tota la cort ne parla i ho somia. Tothom està confós, meravellat. Tan sols Sansón Estrado ha rondinat amb l'espró de costum la vella tia. Més així ho sabrà lo darrer noble del regne tot, riurà de satisfet, i així que ho sabrà el poble, riurà el poble. L'infanteta gentil i el dofinet, de gràcia i majestat, prodigi doble, han ballat com dos mestres al minuet. En la segona part, Policromi, mostra imatges subjectives de les seves vivències i així declara: No hi cerquis mirades fineses acadèmiques, no hi cerquis ardideses sublims del pensament. Cerca-hi tan sols reflexes de sensacions endèmiques que en altres dies feren mon goig i mon turment. Cronos, estàs volant la dalla en un racó del vell jardí. Tot arrupit, esmola i calla, afinant sempre el caire fi. Per un camí estrellat de roses, dues amigues van vinguent. Són més gentils i esplendoroses que a trenc de dia el sol ixent. Tot abraçant-se a la cintura, passen trencant la quietud. Diuen a l'una l'hermosura, diuen a l'altra joventut. Plenes de força, ardides, velles, creuen rialles i petons, boi coronant-se de roselles, símbol sagnant de les passions. Tantost el vell de llaire ho viren, trobant-lo lleig, feble, impotent, amb escamots i bulla el miren fent-li gatzara turbulent. Més lo vell Cronos mou la testa sorprès, irat d'aquell menyspreu, i son esguard llamp de tempesta que ho pot fer runes tot arreu. Sobre les boges presumides, caient ferotge i venjador, les ha deixat esmortuïdes, lo cap de neu de cendra al cor. La joventut i l'hermosura a rodolons per terra van, Cronos vell amb sa mà dura, l'eterna dalla està esmolant. Damunt ton cap petit i vell han passat ja 30 anys, amiga. Déu meu, 30 anys!
tota una polseguera de dies, d'hores, de fragments de segle, tota una polseguera esglaïdora de joventut, de vida triturades. Ja no ets aquell infant quina boqueta s'abadava en riall angelical. Ja no ets la donzella caçadora encisada amb velles serenors. Ets l'esposa feconda i sacristana, quelcom sublim i el celsificat, un ser que jo venero en sa dolça majestat. La tercera part, tríptic, mostra imatges quotidianes. Va, au, amunt, ja està, amb l'esbrancida rellisca el bot damunt pals untats, i com un cigne, en senyoril dolcesa, s'enfonsa en l'ample mar en com dormit. Mateix que ombres despreses de les roques, s'abelluguen actius los pescadors, armats los rems, acomballant los fòtils, tapant bé el d'ull amb destre cop de peu. Com alirots de rabassuda escorpra, es bateguen a l'un als dos parells, i el peix de fusta, abandonant la cala, emprèn la seva via fosca endins. I sem, los alirots s'aixequen per darrer cop de socarrel llevats, i pal avall se van escorrent la vela fresosament, com un riuixat de neu. La blancor atrevida del triangle, prenyat de vent, inclina a poc, i la nau marxa com subtil sageta entre la mitja fosca matinal. Arran de mar hi surt un toc de porpra, després de vermellor, després de foc, i un núvol d'or s'aixeca cel en l'aire, i vers tots los indrets s'obre amplament. Al veure els pescadors tomben la cara i badallen a l'una mandrosits. Ni un desig de claror i de bellesa tempta ses nines, fa glatir son cor. Són màquines humanes, artefactes en quins matar a l'home l'habitud. L'any 1905 disposa com a estudi d'arts plàstiques de la Casa del Jardí del Clos del Pastor de l'Escala. El 1907 viatja per Itàlia, França, Brussel·les, Ginebra. 1907 escriu en prosa narracions sota el títol Caires vius. Com a escriptora, Víctor Català és eclèctica, pel que refusa els dogmes literaris que s'imposen amb el nounat noucentisme. Dogma, escola, codi, conjunt de regles preestablertes dins una esfera de creació, vol dir limitació, que equival a minva, la minva a decadència i la decadència a traspàs, mort. Bo és escoltar atentament i fer cabals de les opinions quan aquestes són respectables. Més per ésser respectable, entre altres bons fonaments d'una opinió, assenyalaríem nosaltres la bona fe, la imparcialitat, el clar criteri, l'examen i la competència. Més, quantes vegades els trobem en les opinions a l'ús d'aquests elements? No hem de vacil·lar per assegurar que poques. En efecte, qui parla en to més alt per lo comú és la passió, la lleugeresa i la ignorància. I si això passa sempre, passa molt més encara i amb major intensitat allà on l'ambient està enrarit i els horitzons hi són limitats. A Catalunya, per exemple, tots aquells bons comerciants que boi dient «Qui vedis, quo vedis», es permeten dictaminar resoludament sobre una obra d'art, comerciants, dentistes, sacerdots, apologistes, mares devotes, critiquets, dames recamadíssimes, damisel·les, en fi, una munió de gent de sa casa i son ofici plena de contrasentits, d'innocents nicieses, de cursileria i, el que és pitjor, d'hipocresia.
Romeu, amb serena majestat i amb la planta dura i ferma, vas creuant la immensitat i ara petges la terra erma i ara passes en poblat. Tu t'afresses nous camins al través de les boscúries i a ton pas s'alcen centúries de natura, aucells i nins. Més tu, esquerp, vas caminant sempre endins, les cantúries aixecant de natura, ocells i nins, i petjant amb planta dura ja el pla llis, ja la boscura, ja la frau, ja l'alta serra, fins creuar tota la terra sense mai aturar-te enlloc. Com viatger apressarat t'encamines a poc de dret a l'eternitat, entonant un cant de foc, un gran cant de llibertat. I tu ves pujant, Romeu, lo cap alt i els ulls oberts vers los amples horitzons, lluny del fang i les presons de les ànimes petites. Deixa enrere tantes fites com limiten lo camí dels mortals de jaç i d'olla. Desententa de la colla de tants vents racionals com pasturen per la terra i sense girar entera ton cap fet els lliures vents, puja amunt fins a que el cigalo punt en què d'ésser terrenal ben rentat del baf de terra, ben lliurat de passions mesquinetes cançoneres, en les amples solituds de l'espai que no mor mai, esdevingués immortal com bon ser lliure, que planant entre bromes per damunt del cap dels homes, sobre els homes queda arreu convertint-se d'home en Déu. Amunt sempre, amunt, Romeu! El noucentisme, sobri i fred, intel·lectualisme i lo urbà, pareix ser la liquidació de l'impuls romàntic del modernisme. És el trencament generacional entre els modernistes, els vells, i els noucentistes, els joves, que assumirà a Víctor Català en un llarg període de silenci, 1907-1936. Els noucentistes són pocs, però com un pessic de blau de Prússia han tenyit tot el paisatge literari de tal manera que ja és impossible harmonitzar-la en altre color. Els noucentistes són pedagogs exigents, tenen una fúria endreçadora, volen una cultura coherent i sense escletxes, com aquelles ciutats que somiava Descartes, totes fetes de nou i per un sol arquitecte. Silenci que no vol dir inactivitat. Impulsa la creació del Museu d'Empúries. El 1913 és membre de l'Acadèmia de la Llengua Catalana que intenta, sense èxit, donar llum a unes regles ortogràfiques per les lletres catalanes. Temps ha que es malparla dels jocs florals, titllant-los d'antigalla, de requincalles d'altre temps, d'eina fòssil que no respon a cap necessitat present, i es diu, amb el sentit pràctic que ens caracteritza, que una cosa que per res serveix deu desaparèixer. Víctor Català està enmig de la polèmica suscitada entre la política lingüística catalana d'aquells anys. L'Institut d'Estudis Catalans aconsegueix fer realitat unes altres normes ortogràfiques que divideix les tendències de la llengua en els escriptors catalans. En confiança. Fins avui he deixat publicat tot lo meu amb les normes que s'ha empescat cada empresa editora. I ho he fet amb tot propòsit. Temps enrere feia posar una nota que deixés en son lloc el meu criteri. Ara, ni això. El 1917 accepta presidir els Jocs Florals de Barcelona i en el seu discurs parla de les demandes de les dones. Sí, arreu del món la dona aixeca el cap
i amb accent més o menys resolut, més o menys temperat, diu: «Aquí estic, escolteu-me, si us plau», i demana ardidament allò de què creu tenir necessitat. Més hem de confessar que sa veu pren sovint vivors d'exigència, asprors de protesta i, sobretot, sol dur una empremta de violenta oposició, d'atac al tirà, a la bèstia negra, a l'home. Això crea, naturalment, un fort corrent d'antipatia, que serveix de ratlla partionera entre els dos sexes, que els separa i els fa considerar mútuament com enemics. I d'aquesta antipatia sembla tenyir-se la qüestió tota. Jo ja no vull saber res més. Ungida sou. La llum divina damunt de vos ha descendit de dia i nit. L'halo espectral vos nimba al front. Ja sempre més fareu del món com un nier de meravelles, el peu en terra, els ulls al cel. El vostre anhel veurà eixamar-se les estrelles de dia i nit, florir vergers en l'infinit. I si punyís vostre peu nu l'aspre esbarzer del terrer bru, encara veureu nova florida, que lo mateix que flams de vida a vostre pas sacrant el fang, roses de sang farà esclatar cada ferida. Jo ja no vull saber res més, ungida sou, ara i adés al màgic somni esteu votada, salut absent de l'infecund turment, espill sereu del món sencer, per vos i amb vos, ver i no ver, tindran veu i pujada. En son discurs també fa menció a la terrible Gran Guerra Europea, en la que molts voluntaris catalans perderen la vida. Impossible acabar amb un comès sense al·ludir a la guerra que ja va pels 3 anys que assola el món enter. Ella plana sobre els cors, ella els avassalla amb una impressió d'esglai imponderable. En aquest esclat mai vist de fúria suïcida, la humanitat s'arrabassa ella mateixa a les entranyes i pantejant les espargeix als 4 vents, fent de tota la terra immens bassal de sang. 1920 escriu en prosa narracions sota el títol de Mare Balena. 1923 ingressa a la Real Acadèmia de les Lletres de Barcelona, sent l'única dona, amb el discurs de Sensacions d'Empúries. 1924 guanya un accèssit en els Jocs Florals de Barcelona amb Cavalls del Port. Pareixen monuments en sospitrals immensos en l'anca poderosa i en l'ample coll inflat. N'hi ha la potència junt amb la majestat. Són vells de sa superba calmosa fortalesa que amaga dintre els membres la força de l'esforç i sota les dotzenes de robes que arrosseguen no es vincla mai son tors. Al seu costat és l'home, que els fa de rei i mestre, trist punt de comparança per dar-los magnitud, i enmig de la ciutat malalta, febrosenca, ells semblen la salut. I penso en un calfred de joia bàrbara i pura. Si tots vos reveléssiu alhora en l'improvís i amb les narius obertes i la crinera dreta i l'ull que es fareis, botéssiu pel mig de les sorpreses vies sembrant paó i el càstig damunt vostres botxins, la servitud rompent i llòsica i mesquina per a semblar divins. Que vell tal espectacle, quina ensenyança fora per lo qui mai respecta, amb benefici aliè. Llavors fóreu, senyor, que així és l'home, sol s'acata quan li va dan la testa en qualquer romput fred. Entre 1919 i 1921 publica per entregues a la revista catalana la novel·la Un film 3.000 metres,
que seria publicada en llibre l'any 1926. Víctor Català pensa que també pot avançar-se als temps i reincorporant-se a la producció novel·lística explora l'aventura del cinema. Aquesta novel·la urbana, a modus de thriller, retrata l'esborrany existent entre els instints dels baixos fondos i l'alta i fàtua aristocràcia barcelonina. La crítica tracta a un film, 3.000 metres, com una farsa guinyolesca inversemblant, fulletonesca i populatxera que no emprea les noves regles ortogràfiques fabrianes. El 1950 un film hauria estat una excel·lent novel·la. Publicada el 1926, va ser un error. L'escriptora cometia l'error de recolzar el seu vacil·lant prestigi en la inexistent prestigi del cinema. I a Barcelona, el llenguatge cinematogràfic no era més que una vulgaritat insuportable. 1928. Escriu en prosa narracions sota el títol de Marines. El mariner no se'n cansa mai de contemplar, embadalit, la seva mar estimada. Si un ésser hi ha al món profundament encisat per la veu de la serena, és ell, l'home que se l'escolta sempre, que eternament se sent atret per ella, fins que troba la mort en son seguitori. 1930. Escriu en prosa narracions sota el títol de Contrallums. No es plau de convertir els personatges reals o ficticis que retraten titelles irresponsables, destinats únicament a exposar les idees i a servir els interessos particulars de l'autor. Per qui és partidari de donar la cara sempre que calgui fer-ho i d'acceptar íntegrament les conseqüències de sos actes, se'n derivin. Un pessic de blau de Prússia, per exemple, tenyirà amb la seva virulència expansiva una gran extensió. Per això cal malfiar-se en matèria d'opinions dels colors rabiosament exclusivistes, de les possibles particularitats abusives. Obres no publicades. Silenci 1936-1939. En els fets tràgics de la Guerra Civil Espanyola, la família Albert Paradís quedà en un terreny relliscós. Encara que fossin de tendència republicana, el fet de ser terratinents els deixà en perill. Com tantes altres esglésies, a l'estimada capella de Santa Reparada del predi familiar de Sinclaus, foren cremats retaules i imatges. Capelleta com un cau, en temps de Sant Pau vestida, dels presents sotges la vida, dels passats vetlles la pau. Les antigues devocions i les imatges antigues, unes vils host enemigues, convertiren en tions. De la besanía roja al cruel empuje, el Calvario escaló su alma transida, y ante la turba vil que aúlla y ruge, cual nuevo Cristo rinde ejemplo y vida. Campánula sutil de porcelana, escapada al horror del bombardeo, que tronchara en la humana la gracia y la belleza de un deseo, que allá, en el taller del alfarero, tomó cuerpo y figura, en un momento de creador anhelo, cuando huero estaba el bélico instrumento que más tarde, a hito de metralla, había de sembrar dolor y muerte, convirtiendo en campo de batalla la agitada ciudad y el agro inerme. Huérfana civil, tranco vestido con corona de flores enjollada, que en el vacío escaparate invicta del catador discreto la miraba. Víctima redimida del desastre, por oscuro azar incomprensible que tu fragilidad cubrió con lastra, de símbolo o recuerdo irredimible. Siempre serás aquella taza,
aquella que de las 11 hermanas hurtó el sino, y entre cachos y polvo, leve y bella, íntegra y sola, afrontó el destino. Al alzarte yo hoy, por vez primera, con mano temblorosa, en el inicio de recóndita emoción, me pareciera el vaso elevar del sacrificio. Parecería tal vez que de la nube potente, entre espasmos, lamentos y congojas, de escombros crecería la mole ingente y las piedras de sangre estarían rojas. Pero tú, blanca taza diminuta, lazo ideal entre épocas dispares, superviviente a la cruel disputa, surgirás con tu hechizo en los hogares. Del nuestro ayer tu cáliz redivivo conservará la gélida memoria, y en el mañana, penitente o altivo, creará historia al narrar tu historia. Campánula sutil de porcelana que escapaste al horror del bombardeo, del invencible caolín haz el mañana, fuerte cual tu destino y su deseo. Postguerra, silenci, 1939-1946, escrits en castellà. Espanya devastada en la guerra y en la posguerra. Bosque sombrío de la edad madura, lleno de ramas rotas y hojas secas, que en astillas y grietas te desflecas hasta falsificar tu arquitectura. Buscan las orugas tu madera dura, para labrar en ellas sendas huecas, y convertido en trágicas muecas tu esqueleto, más que de ti perdura. Todas tus frondas, también sonidos, a ahogar mejor los pájaros cantores con su brullir, sus trinos y sus nidos. De antiguas lozanías y resplandores, tu agonía prolonga los olvidos, cansinamente, en vanos estertores. Ana María, nombre de un tallo y doble flor. Ana María, flor de un día, el sol de España, la compleja, la de 1000 soles en tu sol. En cuerpo y alma prende y deja para ti sola su arrebol. En ti concuerdan las dispares voces de razas que engendró. En ti resume de 100 lares la pura fe que los creó. ¿Verdad? Leyenda de ti misma. Cuanto es y se fue, se funde en ti, que en ti se encumbra y en ti se abisma ayer, que es hoy y es siempre en ti para sellar la trayectoria de tu parábola ideal, a tu añeja y breve historia vas a poner punto final. Con nuevo entronque que avecina tu destino, nuevo hogar, cuna y vergel, fuente divina donde tu vida va a anidar, donde florezcas noche y día al sol eterno del amor. Ana María, alma de mi alma, siempre en flor. Erráticos, perdidos van mis amores, sin hallar en la ruta senda o camino que les lleve derechos a su destino, salvando sus posibles grasos errores, cosechando amarguras y sinsabores, y sorbiendo heces en vez de vino. Con su paso inseguro, lento y cansino, avanzan mis amores con sus dolores de la vida, perdido todo aliciente, pues la fe y la esperanza llevan perdidos. 1944 publica la seva única col·lecció de narracions en castellà, Retablos. Però Víctor Català no ha deixat mai d'escriure en català, en el seu català. Humil cambra blanca de ma joventut, niu de quimeres, recés de quietud, on l'ànima closa s'anà desplegant, on l'infant d'un dia esdevingué gran, on de l'edat plena s'endroví el cancell i on, sense adonar-me'n, vaig trobar-me vell.
humil cambra blanca de ma joventut, avui ja sagrari d'una senectut que dins ton si candi per sort ha lograt conservar intacte un net com del bat. Espatllant el blau del cel i el vol alt de la gavina, la piscina cristal·lina posa el clos fresquívol tel. Raixa la font sutilment entre murtre i hort i roses i mil flaires delitoses omplen l'aire bastament. A prop suau el mar bleixar, el rossinyol li contesta i és pels senys divina festa entre aromes, cel i mar reposar. 1946 fa un recull d'articles escrits des de 1903 sota el títol de Mosaic, a modus d'autoretrat. A mi m'agrada extraordinàriament tenir hores vagatives, hores senceres d'inacció material, aquelles hores lliures de neguits i presses en què es pot fer a tot ple la funció augusta que el vulgus coneix com perdre el temps. 1950 escriu en prosa narracions sota el títol de Vida molta. 1950 escriu en prosa narracions sota el títol de Jubileu. En havent dinat, el matrimoni es retirà a la cambra. No podia donar-se convit més temptador, en aquell dia impietosament bullent de tota mena d'ardències per a un home. Però no havia passat gairebé més d'un quart d'hora que un esgarapit estrident, frenètic, posà en commoció tota la casa. Sí, després d'un llarg període d'hipocresia, desconcertadorament disfressada d'afecte, la víctima, la dona, bafada i escarnida, havia dut a cap, amb vera astúcia de boig, la seva revenja, i així que veié en ell caigut en un son profundíssim, li calà foc al llit pels quatre costats. El 1953 es crea amb l'editorial Selecta el Premi Víctor Català, que tindrà aquests noms fins 1997, data en què Edicions 62 se'n fa càrrec i li dona el nom de Premi Mercè Rodoreda. Víctor Català passa els últims anys de la seva vida reclosa en la seva llar. Pateix per la pèrdua del català. Amb els temps nous, el llenguatge es simplifica i es barreja de tal manera que es perden les arrels. Ella treballa en fer un recull de mots i de refranys, dites, adagis, dels que una part seran recollits en el llibre Quincalla, 1000 adagis per aprendre vocabulari, publicat després de la seva mort. A Catalunya cada dia es moren paraules. Em refereixo al fet que cada dia es moren persones grans que s'emporten a la sepultura una colla de mots que els seus fills ja no emprearan mai més. Petit disc, honesta imatge, estarxi un moment viscut d'una vida en esclavatge, ja petit testimoni mut. Mort el dia 27 de gener de 1966 i és enterrada al cementiri vell, al cementiri mariner de l'Escala. Me'n vaig al cementiri del meu poble, vell és ma solitud, senzill i noble, tot ell parat de blanc, color de pau, sota el cel esplendent i un gran cel blau. Em passejo tot sol pel cementiri com un escarabat per dins d'un lliri i m'aparc que és quelcom profanador de mos passos inquiets la lleu remor. El terrer, adobat amb carn humana, és divís en jardins de folla ufana i entorn d'ella, en fileres apretats, els nínxols van traient llurs blancs esclats.
dintre els nitxos i sota els vells jardins. Tinc un món enterrat de conveïns, d'homes, dones, infants que he conegut i que han mort un a un sense traüt.